Oriol Junqueras, bon dia. Bon dia, com esteu? No, això, Oriol Junqueras, com està i com es troba? Bueno, la vida de la presó ja us la podeu imaginar i per tant us estalvio els detalls. Estic bé, llegeixo, escric, faig esport, faig moltes coses que fins ara no havia pogut fer gaire. En tot cas, també molt agraït a la gent de tot arreu del món, en particular de Catalunya, per la seva constància, pel seu esforç, per la seva generositat. Ja entenc que són circumstàncies complexes, que hi ha gent que deu estar una mica més trista, d'altres més animats, uns més cansats, els altres més entusiasmats. En tot cas, jo agrair a tothom. Jo sempre intento adreçar-me a tothom, per tant, a aquells que ens estimen més, a aquells que no ens estimen tant, per donar-los les gràcies i per transmetre'ls també un missatge ple d'optimisme i d'esperança, en el sentit que estic convençut que tot allò que hem fet, i en particular tot allò que he fet en la meva vida, diguem-ne, sempre des de l'educació, el respecte, la bona voluntat, l'esforç i el rigor, doncs ha contribuït a plantar de forma molt sòlida llavors que segur que fructificaran, llavors de justícia, de llibertat, de respecte a la dignitat humana, i que per tant segur que ens en sortirem. I que per sortir-nos-en, atès que nosaltres som gent que estimem a tothom i que en el concret doncs sovint hem dit que el junquerisme és amor, fins i tot en el seu programa, doncs nosaltres que estimem a tothom el que volem és construir el futur sempre amb els màxims consensos possibles, sempre amb la màxima unitat possible, sempre oferint la mà a tothom i amb aquesta actitud i amb aquest convenciment que sempre ha sigut el meu i que òbviament no perdré pas ara aquí, diguem al contrari, perquè això, entre altres coses, l'estada en una presó contribueix a reforçar l'ànima, et fa més forts i et fa més convençut d'allò que sempre has representat i en aquest sentit, doncs, escolti, animat, content i molt content de poder parlar amb vosaltres perquè no ha sigut gens fàcil. Ho sé, em consta perquè ho he intentat divendres, ha estat avui possible, perfecte. I té poc temps, ho sé, perquè té un temps limitat i gràcies a la confiança, com sempre, en RAC1, podrà votar? Bueno, espero que sí. He fet totes les gestions corresponents per poder votar. Per tant, sí, espero votar, espero guanyar. Em sembla que tenim tot el dret del món a guanyar. Crec que és bo que guanyem. Crec que tenim un equip formidable, molt cohesionat, molt fort, molt preparat, molt generós, que ho ha demostrat en múltiples ocasions. Per tant, espero votar, espero que guanyem, espero poder venir, segur que serà així, a la sessió d'investidura. I, escolti, espero que puguem formar govern. Estic segur que el formarem, estic segur que jo mateix, doncs, si així el Parlament ho decideix, doncs tindré l'oportunitat de presidir-lo i, escolti, sempre al servei de la gent, sempre al servei del país, des de tot arreu on siguem. I per tant, escolti, si és des del govern, doncs molt millor, perquè estic convençut que serem molt més útils, però si no, doncs des de tot arreu on estiguem. Hi haurà una presidència si guanya Esquerra Republicana legislativa i una executiva per entendre'n si vostè continua a la presó? Hi haurà segur els mecanismes necessaris perquè tot funcioni el millor possible. Ara, jo estic segur que no hi ha cap possibilitat que ens restringeixin el meu dret a assistir en aquella sessió d'investidura. No hi ha raó per mantenir les mesures cautelars. Recordeu que estem a la presó de forma preventiva. Jo em sembla que hi ha un amplíssim consens de que no hi ha raó per mantenir aquest tipus de mesures, almenys hi ha 150 catedràtics i professors de dret penal d'universitats espanyoles que així ho diuen de forma molt clara i molt contundent i per tant, escolti, jo en tinc totes les ganes del món, tinc tota la voluntat del món, estic convençut que podem ajudar i que jo en particular puc ajudar molt al meu país. Em sembla que ho hem demostrat en moltes ocasions, hem demostrat que donem la cara. Jo estic aquí perquè no m'amago mai d'allò que faig i perquè soc conseqüent amb els meus actes, amb les meves decisions, amb els meus pensaments i amb els meus sentiments, amb la meva voluntat i per tant, escolti, no hi ha cap raó perquè no hi estiguem presents a la sessió d'investidura. Govern d'unitat? Govern de màxima unitat possible i del màxim consens possible. Vol dir alguna cosa més, senyor Junqueras? Que us estimo molt i que us estimeu tots els uns als altres i que segur que ens en sortirem. Fins molt aviat, Oriol Junqueras. Fins molt aviat, moltes gràcies, que vagi bé.